Es tracta d'una festa molt i molt consolidada i que els dos darrers anys va patir, òbviament, també les conseqüències de la crisi econòmica, de les retallades econòmiques, i aquest any sembla que, no sembla, de fet, hem consignat pressupostàriament un increment de pressupost pel Besalú medieval, lleugerament superior als dels darrers dos anys, perquè el propi pressupost municipal, des d'aquesta perspectiva, ho ha permès. Però jo el que volia posar sobre la taula és la transcendència que té pel municipi el Besalú medieval. És pràcticament la finalització de tota la temporada més rellevant des d'un punt de vista turístic, la culminació d'aquesta temporada turística, i el que volia sobretot destacar són dues qüestions. Una, que hi ha cada vegada més una més bona col·laboració per part dels establiments del municipi, els establiments comercials, i per tant una major presa de consciència de la importància i de la transcendència que té avui des d'un punt de vista econòmic el turisme, l'activitat turística i la difusió turística. Per tant, Besalú és un municipi turístic molt consolidat. Tenim, pel que fa a la festa del Besalú medieval, converses iniciades amb diferents ajuntaments del nostre país per intentar planificar amb temps una activitat que tingui un àmbit que vagi més enllà de Catalunya. Volem amb l'Ajuntament de Montblanc i amb altres ajuntaments del país entrar en contacte amb d'altres ciutats europees que són capdavanteres i molt rellevants en qüestions que tenen a veure amb l'època medieval. Volem aprofundir encara més en la qualitat d'aquest Besalú medieval. I quan parlo de qualitat, bàsicament parlo d'autenticitat. És a dir, en les vicissituds històriques, cada municipi té una determinada trajectòria. La trajectòria més rellevant de Besalú és a l'època medieval i té tot el sentit que tirem endavant una activitat d'aquestes característiques i que ho fem d'una forma ben lluïda. Hi haurà una part cultural que bàsicament explicarà el resultat de les diferents excavacions arqueològiques que s'han fet al sector de la Devesa aquest darrer any. S'han portat a terme diferents excavacions pràcticament durant 9 mesos, amb un pressupost aproximat d'uns 45.000 euros, el 50% dels quals els ha pagat la Diputació de Girona. L'arqueòleg director d'aquestes excavacions ha estat en Joan Frigola, i les constatacions aparegudes que s'explicaran el dia del Besalú medieval bàsicament fan referència a tot un conjunt de sitges d'època romana del segle II abans de Crist fins pràcticament al 3-4 després de Crist i que tenen des d'aquest punt de vista molta transcendència. I per altra banda, i pel que fa als reconeixements que fa l'Ajuntament durant el Besalú medieval del que anomenem els Ponts de Plata, us confirmo que l'Ajuntament va acordar donar els Ponts de Plata 2013 a dues persones de forma pòstuma, que un és el propietari del restaurant del Pont Vell, l'Artur Mercader, que es va deixar i que, més enllà de la seva activitat gastronòmica i culinària, el que ha estat l'Artur durant molts anys per l'Ajuntament és un col·laborador molt proper en tota l'activitat turística que s'ha desenvolupat els darrers pràcticament 20 anys a la vila, i per tant és un reconeixement merescut. Una altra persona que des d'aquest punt de vista també mereix el Pont de Plata i que també l'atorguem de forma pòstuma perquè també per desgràcia ens va deixar fa molt poc és en Josep Parés, que va ser el fundador de l'entitat Acunts, que és l'entitat que organitza la Fira de Forjadors i Artistes del Ferro durant la Setmana Santa i que també és una fira que pràcticament té 20 anys d'existència i que també s'ha consolidat com un element de promoció de la vila de Besalú de forma important. I en darrer terme, atorgarem el Pont de Plata també a una persona que des de que és a Besalú
col·labora en pràcticament totes les entitats del municipi, que és en Pere Soler, i que té també un protagonisme destacat en el Besalú medieval. Doncs ell és la persona que s'encarrega molt directament de les companyies d'abanderats que ens visiten d'Itàlia des de fa molts anys, i és el que la persona que gestiona i coordina la feina dels abanderats, que és una feina especialment transcendent pel que fa al nostre Besalú medieval. Algunes de les activitats que són més transcendents i que són més interessants dins la fira i que es havien deixat de fer o es feien a menor mesura. L'any passat vam recuperar el torneig, però només un dia. En canvi, aquest any hi ha torneig el dissabte i hi ha torneig el diumenge. Tornem a fer sopar medieval el dissabte al vespre, i també hi ha els espectacles i exhibicions de falconeries i aus. La resta de pressupost el que ens permet és lligar un conjunt d'activitats que superen o arriben gairebé al centenar de propostes diverses, que comencen ja el divendres a la nit obrint el carrer dels Atrapats i acaben el diumenge al vespre amb un espectacle final de pirotècnia. Aquestes activitats estan obertes i estan preparades per a persones des dels més petits fins a les persones més grans. I és una fira que el que convida també és no només a retornar enrere, sinó a viure i a endinsar-se dintre aquest món medieval, sent possible fer activitats, tallers i gaudir de tots aquests diferents espectacles i històries diverses que van desenvolupant-se al voltant del centre històric durant més de dos dies, no? Llavors, lligat amb aquest tema també de les activitats, destacar, igual que ha fet l'alcalde, la col·laboració que tenim no només amb qüestions econòmiques, com us hem comentat, de comerços, establiments i entitats, sinó altres tipus de col·laboracions que el que ens fan és que sigui possible aquesta fira.